El famós Bici Vila ja és tot un èxit a Cardedeu. I és que més de 150 ciclistes van anar puntualment a les 10 del matí de diumenge al Parc Pompeu Fabra per anar seguidament al barri de la Riera, la Serreta, el Cesplà Marcell, els Estalvis, a les Pinedes, Can Canyes i altre cop al Parc Pompeu Fabra. Les diferents proves eren variades, des d'esquivar uns conos amb la bicicleta, baixar una baixada i fer voltes als arbres, fins a encertar amb una pilota a la cistella o unes anelles en uns pals. Després del Bici Vila es va donar una medalla a cada participant i es va recordar el concurs de fotografia, que aquest any era la segona edició i podien participar tots els inscrits enviant dues fotografies abans del 3 de maig a cardedeu@fotoclic.net amb el número de participant. El premi és d'una sessió fotogràfica d'estudi al Fotoclic.